cooperatives, empreses, emprenedors, treballadors, empresaris, etc. Però no és un país, una nació, amb estat o sense estat, no es pot regir per castes els cognoms de la gent. No mana més un que sigui Puig, o no hauria de manar més, i no ho dic pel Felip Puig, Puig o Vives o Joao, que un que sigui Fernández. No pot ser. Un país no és una societat anònima en la qual té més poder i pot fer d'indicador de les costums i del que ha de fer la gent les persones que fa més anys que estan en aquesta terra. Perquè això ens portaria a la teoria de la construcció del País Basc de los 48 caseríos. I això és absolutament antidiluvià. I Catalunya no s'ha format d'aquesta manera. No s'ha format d'aquesta manera i ja ho he explicat en altres serres molt bé. Inclús amb la llengua, incloent-hi la llengua. Després parlarem de la motxilla aquesta que ens carreguen a la gent que vam arribar aquí, aquestes 800 i 50 persones que vam arribar aquí a Catalunya entre els anys 50 i 70, de que ve inundat de castellà a Catalunya. És bastant. Després el que ha dit ell, que és una persona que les dava les té clares, em sembla que això ja, quan ens acusin d'això, quedaré de 20 trios polites. Perquè ens han avisat de moltes coses, masses coses. Si parlem d'una cultura dominada al món, hem de dir que és l'anglosaxona. I ens agrada als catalans, quan els nostres fills munten un grup de rock i canten en anglès. Quan munten en castellà els critiquem. Ho deixo així també. Però hi ha un tema que a mi em preocupa molt, que és qui és el sacerdot. Qui és el sacerdot que pontifica sobre la tribuna, com aquesta, que sap distingir entre cultura, oci i entreteniment. La dificultat per seleccionar i saber on són els fills que diferencien els tres conceptes. O sigui, jo poder no sé el que és la cultura, encara que ja m'he referit a Joan Fuster i he fet aquí alguns apunts que són d'altres persones que pensen. Però sí sé que l'oci i l'entreteniment crec que se l'ha de pagar cadascú. I a Catalunya aquesta qüestió no està gens clara. I no ha estat gens clara, sobretot, des de la transició i una vegada l'any 1980 es fan les primeres eleccions democràtiques. El menjar i el beure i anar a la discoteca se l'ha de pagar cadascú. I no pot ser que l'oci de PortAventura, del Tibidabo o de la Fèria d'Abril es faci a Barcelona o es faci a Calella, o aquest tipus de festes que diuen que representen a un col·lectiu homogeni, congelat en un frigorífic, que tots pensem igual, això no pot estar protegit per cap administració pública de Catalunya. Aquest gran error fa que personatges obscenos i personatges que s'han autoerigit com a representants de 800.000 persones, avui dia tinguin fil directe amb tota la classe dirigent de Catalunya i siguin consellers a Caixa Catalunya, nomenats per la Diputació de Barcelona sense que cap grup polític s'oposés. Els altres andalusos són tots aquells catalans, sigui l'origen que sigui, hagin nascut on hagin nascut, que consideren que l'òrgan suprem i sobirà de representació d'aquest país és el Parlament de Catalunya. Cap persona pot dir que representa ningú, ni té els vots de ningú, sense presentar-se a les urnes, sense presentar-se en una llista electoral, sense passar pel vot secret dels ciutadans. Crec, i tinc que dir-ho molt clarament, que les dues forces hegemòniques a Catalunya des de l'any 80, consolidades, tant Convergència i Unió com el PSC, entren en una confrontació fratricida per aconseguir favors d'aquests dirigents d'aquestes entitats regionals, que l'únic que ens ha portat és a una situació de patir un càncer que s'està reproduint ara amb altres col·lectius com els llatinoamericans, els musulmans, etc. O sigui, se'n va cap a una Catalunya compartimentada pel joc d'origen, quan la realitat de Catalunya és el sistema que l'Anna Cabré, la demògrafa, defensa i que també ja ho ha dit en altres serres.
és la coproducció, són els matrimonis mixtos. Mixtos, és a dir, la gent s'ha barrejat, s'ha enamorat, s'ha seduït i han fabricat éssers vius mestissos. I per tant, a l'analitzar i al pensar que l'origen de la gent pot donar-te vots, és un gran error que s'ha pagat i s'està pagant i es pagarà. Amb aquesta tessitura, per exemple, com és possible que el senyor Montilla, d'Arrel Andaluses, tingués 235.000 vots menys que Pasqual Maragall? O que José Montilla tingués un fracàs absolut a les darreres eleccions a llocs on hi ha una densitat enorme d'aquestes tipus d'entitats regionals dites andaluses? Doncs estem a prop de les eleccions municipals i al recinte del fòrum passejaran tots els líders polítics catalans, li abraçaran a aquest senyor, que es diu Francisco García Prieto, es faran fotos amb ells, aixecaran els braços, es posaran un gorro, no com aquest, sinó un gorro cordobès, i per un dia seran andaluces. Fa poc s'ha celebrat a Nou Barris el Dia d'Andalusia. El Dia d'Andalusia, al costat, amb música enllaunada, amb un capellà, amb tots els meus respectes pels capellans, siguin de la religió que sigui, amb un capellà, amb hisopo inclòs, hisopo, això, donant allà, i cada hora, des de les 10 del matí a les 2 del migdia, una hora a cada partit polític. A dalt de l'escenari, el governador civil que representa aquests andalusos tancats amb aquest frigorífic que no s'han barriat amb ningú. És com l'exemple que he posat dels 40 australians. Es veu que de 800 i pico mil persones d'Andalusia, ningú ens hem barriat amb ningú, ningú volem Catalunya, ningú parlem català, ningú hem estudiat, ningú ha treballat, o sí, estem tots congelats i tots som un conglomerat que van amunt i avall. Aquesta festa, amb capellà inclòs, amb el hisopo, beneint, a cada hora, a cada formació política catalana, amb els dirigents allà, i tinc les fotografies perquè la meva mare viu al costat del Parc de la Guineueta i em fem fotos perquè és molt graciós com es comporta la classe política catalana, els dirigents polítics, al costat del monument a Blas Infante. Us asseguro que les persones que organitzen, a la FECAP concretament, que organitza aquesta festa, els dirigents a la junta directiva d'aquesta organització no tenen ni idea qui és Blas Infante. No saben que va matar Franco i les tropes franquistes l'any 37, a l'agost del 37, molt a prop de Sevilla. No saben que era un nacionalista andalús independentista. No saben que era un polític i un poeta. No tenen ni idea d'això. I a més, la música que utilitzen en aquesta festa del Dia d'Andalusia és engelada. I és la música andalusa més barruera, la música andalusa que va promocionar Franco de los coros i danza de la secció femenina. Exactament igual és aquesta. I aquesta classe política això ho permet. 2. El Dia d'Andalusia a Catalunya no s'hauria de celebrar. I si se celebrés, s'hauria de celebrar amb una Catalunya independent. I amb les persones d'arrel andaluses que es consideressin no catalans, com els australians. I si se celebrés ara, amb aquest estat de les autonomies, hauria d'estar presidida pel president de la Junta d'Andalusia i pel president de la Generalitat de Catalunya. Mai per un personatge que no ha passat per les urnes. Mai per un senyor que es posa dalt de l'escenari i diu ara pugi vostè, ara pugi vostè, i el capellà fa així i li passa l'aigua. Això és així, això és cert. Això no pot ser, això s'ha d'acabar, perquè si no ens carreguen a les persones que vam venir d'Andalusia unes motxilles que porten el pes de la mateixa arrel franquista homogenitzadora que va utilitzar la part més suau, més superficial de la cultura andalusa per homogenitzar una cultura única, grande i libre, que ni era única, ni era grande, ni fue nunca libre. I això, en democràcia i amb els dirigents polítics des de l'any 80 fins ara, es continua caient amb aquest error. Però no volia parlar d'aquest tema, però aquest senyor, que està aquí al costat de la Montserrat Candini, m'ha fotut que digui alguna cosa d'això, però se m'ha anat la olla i ja... Cultura, ocio y entretenimiento, ya he dicho. Cataluña disposa de una festa on combina el ocio, la cultura y el entretenimiento de forma magistral, que és Sant Jordi. A tot Catalunya la gent passeja, està contenta, la gent saluda pel carrer. Tu portes el llibre, el porta la rosa, no sé què, és fantàstic. I allà hi ha una cultura, és cultura perquè el llibre és cultura,
No. I si indústria és cultural perquè el llibre és indústria cultural i es fabrica i es ven i volem que es vendi perquè la gent llegeixi, encara que sigui de l'esport o el que sigui, però volem que llegeixi, perquè ella va fer una cosa de 18 anys, el meu fill va rebre a casa, escolta, pots tenir no sé quants mesos aquella cosa i el meu fill va i agafa l'esport. O sigui, ves criando hijos perquè te saquen los ojos, però bueno, va tenir 18 mesos gratis a l'esport. Doncs Sant Jordi seria una forma inclusiva, integradora de lo que és una festa on participa tot el poble, tothom participa i tothom va pel carrer content i la gent compra roses, se les regala, d'amor, no sé què, o sigui, això, i no ho té ningú, això. Això no ho té ningú, i ens sembla que aquesta sí que hauria de ser el que es potenciés, però no perquè ja es potencia sol, les coses no es poden potenciar des de dalt. Els enxanetes estan a dalt, però el que val és la pinya que està baix que aguanta el pes de tot el castell. Jo dic una altra cosa que va dir a mi Maluf, que va ser Premi Príncep d'Astúries, no sé quin any, però va dir una cosa que em va agradar molt. La diversitat no és ni una benedicció ni una maledició. La diversitat és una realitat. El que de veritat importa és saber com conviure i viure junts. I per això cal crear i creure en la cultura cívica. Una qüestió que ja s'ha referit en Tresserras és el tema de la globalització, la informació amunt i avall a la rapidesa de la llum. L'autarquia cultural no és desitjable, però a més és impossible. Per tant, no podem posar barreres al campo, és inviable aquest sistema. Estem influenciats contínuament, sobretot per la cultura anglosaxona. Torno a repetir. Matrimonis mixtos, ja m'he referit amb els cognoms, el seu Gordillo, i dic, escolta, tu això, d'on Gordillo, d'on ve tot això? I bueno, doncs d'Extremadura i de Galícia. No? Per tant, no cal. La Mediterrània. Ja hi ha persones que estan mirant el roig d'aquest, la Mediterrània. Per quines causes? Des que conquerim les llibertats polítiques i sindicals, les llibertats, que ara molt vint, i per això ara podem votar i podem treure i posar i tot això, aquesta cosa tan interessant, perquè no la podíem practicar, 40 anys, encara després, anteriorment també amb la dictadura Primo de Rivera, amb el Bienio Negro, etc. La Mediterrània. Músiques, comerç, osmosi, identitats simultànies i compartides. Andalusia, Catalunya. Mediterrània. Cristians, musulmans, jueus, gitanos. Història en comú. Totalment. O sigui, què ens diferencia els andalusos i els catalans? Què és el que ens diferencia tant? La potenciació d'aquests 40, que no són més que 10.000, són 10.000, els tinc controlats, són 10.000, els que estan congelats. I aquests 10.000 doncs són els que la classe política té por de que facin el russisme, quan el russisme aquí es va acabar a l'any 1980, quan el PSA treu 2 diputats, i el 84 ja no treu cap. Per què s'ha de tenir por a la gent d'origen andalús? Per què? Si tenim quantitat d'arrels comunes. El que passa és que s'ha potenciat la mateixa superficialitat i banalitat d'aquesta cultura dita andalusa que es va espanyolitzar, perquè Andalusia ha estat una de les peces clau en aquest maquiembrat franquista, perquè tenia una música molt més profunda, que és el flamenc, d'una passió enorme, que el van treure perquè no interessava i van potenciar la part que tothom pot aprendre, la part més superficial, la part més de pandereta, de farlaes, etc., de peinetes. Tot això que ja en aquest moment ja no existeix quasi ni en Andalusia i es reprodueix a Catalunya contínuament. I la TV3, que he tingut uns cacaus enormes cada any, amb la Mònica Terribas l'he trucat, l'he escrit cartes, per favor, no informeu, no dic que no vagin a informar, cuidado, no dic això, però quan informeu no podeu dir, ara, Antònia, vaya usted unas bulerías. No, unes bulerías no es poden ballar amb música enllaunada, unes bulerías es ballen amb música indirecta, és música clàssica, és música tan difícil com la música composada Stravinsky.
té un remarc que és impossible fer música enllanada. No pots dir per la televisió pública de Catalunya que aquella senyora balli buleries, perquè per ballar buleries n'has d'estudiar moltíssim. Ara, per ballar sevillanes, us asseguro que en 2 dies aprenem. Més o menys malament, però aprenem. És una altra cosa. I menys amb música enllanada. I dir per televisió, que hi ha milers i milers de persones quan les càmeres fan així i no hi ha ningú enlloc. Els dies laborables, els fins de setmana sí hi ha gent, perquè ja ho he dit abans. Són fas allà fins a les 6 del matí, hi ha música, bacalao, melodies, triomfitos, etc. La gent hi va, i per què? Perquè mames i menges, tot això és normal, és que no sé per què se li dona un caràcter polític, una cosa que ha fet cada dia, aquí en el Calella, aquí cada dia es fa cada dia, tot arreu fem això. Veiem, quan la gent jove o no jove va a la discoteca, mengem, bevem, mamem, fem el que podem. I si això se li dona un caire polític.